depressió, angoixa, nervis, gent que corre sense rumb. Ara el poble mana, ara el poble demana diversions barates. Diversions barates. Episodi menys 12. Estudiar. Quan un és jove, ha d'estudiar i no pas estar perdent el temps de festa en festa. És fàcil distingir a primer cop d'ull qui té carrera i qui passa els dies fent campana. Mens sana in corpore sano, deien en llatí. Actualment, els metges són feliços amb les vostres demostracions d'habilitats. He said, no one can touch me. One, two, three, go. 1, 2. Quan més coneixements tingueu, més sorpreses us endureu. Si no serviu per estudiar, sempre es pot ser esportista professional. Avui només hem parlat d'estudiar. En algun altre episodi parlarem de les diversions barates a la platja. Fins llavors, au reveure!